Doncs bé, jo sóc membre de Roig Corall, que és una coral de noies de Gràcia, de l'Orfeo Graciang, i avui venim a presentar aquí a l'Espai Jove de Fontana un projecte que hem estat muntant tot aquest any. L'hem anunciat com a concert de primavera, però així en petit comitè et diré que és un concert sobre música negra i farem un recorregut per la història de la música negra. Perfecte. Des de quan funcioneu com a coral? Crec que fa 4 anys o així. Uns 4 anys, sí, no? Sí, aproximadament. Quantes sou? Ara som 21, més un pianista fantàstic i una directora fantàstica. Molt bé, doncs veurem l'espectacle. Gràcies. Gràcies.